Pedro, jou voorstellen. Die kan trek, Gil. Zo. Ga zitten. Gil, trek hem ook als de veel naalt te rusten de korde. Trouwens. Ze hebben kutjal is dat staan pakken met. Nu in de film de nauw. En voor hem de nauw, ja. Ik liep voor haar zien hoe al de gras. Dat kan het liever bij hoor, nou. Ben nu wel. Ja. Ik wil voor mama ja. Voor mama ja, hè. Ja. Hai. Jeven. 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 Wari. Jeven. Vale, zien we het dus verder. Pere, nella bij costumide? Ja, che trobes. Ma può essere mai o meno igual. Un nemico mi esprime. Ida, pe, nella bij, nella bij. Poi tu, già non udier de pende, perché io sono bij. E, qualcuno ha de pende de fer o de fa? Non avrei de pende, ma non avrei de mostrar. Ara, vengi pura come faig. Fa molt anys que ens has fet de cabrestes? Jo me'n va mostrar... El primer que vaig fer, o més o menys, jo tenia 6 o 7 anys, perquè no els tenia. Ah, i si m'ho va mostrar, de fet, que veus de mallorquí, va ser un mallorquí. En Kendall, un tal Kendall de mallorquí, va venir a comprar bestiar que nostre i duia un cabrest especial. I em diu, això diu el cabrest de mallorquí que va bé a tot el bestiar. I llavors ençà ja em feia, en petit pa que ho feia jo per jugar en cordetes i me vaig afegir una més, diguem. I després un congo, que el l'avi teu, no em va acabar de mostrar. Ah, mira, sí que seria una cosa que estaria bé aprendre. Perquè no es perdi. Això no s'ha de perdre, perquè després al cap de molts anys ja ho veus, el mort de fa 3.000 anys ja et desorquen. No em despreixen tastones per recuperar-ho, això. La corda, depenent de llarga, més o menys, té uns 3 metres de llarg, el que és el dogal. I la mida del cap és així, l'estornell, de garró, garró. Això és la mida del cap d'un cavall normal. El dogal, que dius, allà on es treu? El dogal és la corda sobrant, que és l'últim en el cavall. Agafes... Més o menys faig 4 o 5 braçades i ja em surt un cabrest normal. Això ara part així, enmig, i ja em queda una vega. Veus, això la fa així, com vol de grossa, més o menys. Però perquè quedi trebat, hi pots saltar cap i fas sol al revés. Una va dins l'altra. Això et fa com un freno? Això queda frenat i queda bloquejat, diguem-ne. I he de posar sol perquè es desfila. La corda antiga que no es desfilava, no havia de mostrar posar sentit-l'any. Tens ganes de tornar a sortir, eh? Jo en tinc com a ganes, però jo te'l veig. Epa, bueno. Saps que... Qualcú ha d'aguantar la colcada, també. I qual molt poc. Que va dir, si hi ha colcada, no em diu res. Ara, quan són damunt les festes, llavors és quan comença llavors a fer costiguetes allò aquí. S'agafa gana, eh? Aquí comença a agafar ganes. Veure els nets, com xalen voret, no tothom qui ho pugui dir, però el més pugui dir. I el poble en si, la família, tot. I el poble, tothom, amb els amics. Tenc més mallorquins que venen i fan les festes perquè no estan, eh? La ferreria xalant molt, tothom xala la ferreria per Sant Bartomeu. No, Sant Bartomeu, a ferreries, la veritat és que tenim la festa d'alta. A França, la nacera té d'haver un pam i mig, més o menys és això. Cada any en faig 2 o 3 o 4. I mira... No perds la pràctica així? Doncs també que vaig fer l'aixer.ca. Nes cabrosta. Això sempre vas de dreta cap a l'esquerra. Però aquell això té d'un pot de feina, així mateix. Això són 2 minuts, si em cabrosta. Sí, perquè tens molta pràctica, però... Veus? Passes d'aquí cap aquí. Bueno, això ho fas perquè quedi trebat tot.
Só que é de cordelhete. Cordelhete. E ele onde faz só, se cortas os arrepios, tu que rompe. Te queda forte, te quedará bem. Doses primeiro o que faz, eh? Não, me demanasses os nomes, tampouco o sei. Desculpe, Pipi Ferrarias, quan qualcú ha de mas ter un cabresto de corda, una rienda llarga, o sol... Tothom va venir cap a tu, eh? Tothom ve cap a jo. Ara aquí es troça aquest que ja queda acabat. Aquí falta retaró, si no s'ha quedat acabat, sí. I falta refinar els caps. Ja que veure el fort que queda aquí, eh? Mon pare i l'avi seu eren germans. Els germans. I... Ei, sempre mos ha agradat... I sempre mos ha agradat... El món del cavall, del camp. L'avi seu ja era cavaller, mon pare no ho era. I, però bueno, jo que nosaltres som tres germans, i només hi ha jo que sigui cavaller. Bueno, encara som flac, perquè... Això són hobbies, són un mes a mes. El cavall de Menorca sempre és un mes a mes, són molt pocs que s'hi puguin dedicar. Per viure del cavall. Aquestes coses tu ho saps, i el cos no sigui per gust... No, això... No... Ha de ser per gust, ha de ser per gust i... Per negoci no va bé. I t'ha d'agradar molt. Això és cap sort. Això diu cap sort? Sí, això és fa... Perquè la corda no es desfili, i a més, si em pogués fugir, sabies per aguantar... Fa de... Sempre tens... Un poc d'agafador. Un tope. Això està bon i llest, eh? Això en si està acabat. Home, jo, ja el podré anar a provar, eh? Ja l'hi podré anar a provar. Allò, però és que encara és pròxim, el podràs fer tu. Te queda molt bé. Que l'anem a provar, a veure com ha quedat? Vinga, mal serà que no li vagi bé. Bé, si no està bé... Si no està bé, que aquí ho provava, estarà bé un altre. El posem un altre, eh? Ja està. Agafarem aquest, ara. Està bé, aquest el posem tu. Au. Provant de treure de fora, aquell? Vinga, treure de fora, a veure si te fui, va. Tata. No fotis damunt. Passa, vi. Passa. Vinga.